Bé, a nivell personal, jo veig iniciativa bé, molt bé. De fet, a mi els missatges que transmeten i les propostes que fan les valoro molt bé i estic molt d'acord. En alguns temes més institucionals o de partit potser discrepo més, però en general les propostes d'acció que proposen les valoro molt bé, també a nivell de Girona i a nivell de Girona. Potser a nivell de Girona, com que el visc més a prop, veig que faltaria potser més renovació, faltaria més gent, com sempre és difícil, no?, que la gent doncs, intenti apropar-se al partit, que esdevingui activa. Veiem, doncs, com passen totes les entitats i les institucions, on sempre hi ha les mateixes cares i costa aquesta renovació i sempre seria bona, no?, que passés. Però en tot cas veig que la gent està unida, que hi ha ganes de treballar, que no el veig malament, sinó que està en procés d'anar bé. Bé, jo crec que la diferenciació que hauria de sortir d'iniciativa seria una estratègia d'economia verda, de polítiques de sostenibilitat molt clares, pràctiques i concises que es puguin dur a la pràctica i que es diferenciïn d'altres partits que ja estan a comarques gironines. I que l'assemblea pugui estar oberta, que puguin venir gent fora del que és actualment el partit, que puguin fer propostes, que es puguin encabir en l'actual mecanisme de l'assemblea. Home, jo crec que hi ha moltíssima feina a fer encara en temes de medi ambient i ecologistes, i jo repeteixo que aquí és on iniciativa hauria de tenir unes propostes superclares i que facin front a l'actual crisi a través de propostes d'economia verda, energies renovables, etc. i que al final seran el que marcarà la diferència cap a altres partits, no? Perquè ja tots ara estan fent propostes, però que de moment són propostes, no? Veig en el cas de la biomassa que estan siguent propostes però cap està esdevenint realitat, o d'altres, i que això és superurgent i prioritari i que no podem esperar més i, per tant, no sé, iniciativa en el grau de poder que tingui en les diferents escales ha d'intentar que això passi. I com volem fer arribar el missatge a la gent? Bueno, potser amb un missatge clar i sempre recurrent al llarg del temps, no? Que no anem canviant, sinó... Però bé, no conec gens les estratègies de comunicació, per tant no... Reconec, perquè estic en una entitat que és molt difícil que la gent s'apunti amb institucions i a ser actiu, però hem de tenir esperança que encara hi ha gent que en té ganes.